Centre a Casa és un projecte de la Conselleria d'Educació, Cultura i Esport i la Conselleria d'Hisenda i Model Econòmic, realitzat a través de la Direcció General de Tecnologies de la Informació i de les Comunicacions per a fer efectiva la transformació digital en els centres educatius i en destreses TIC per al professorat i alumnat. Cobreix dues necessitats diferenciades que per si mateixes configuren dos projectes, el projecte de secretaria digital i el projecte de centre digital col·laboratiu. El projecte de secretaria digital facilita els tràmits en els centres a les famílies, desburocratitza la gestió dels centres educatius i afavoreix la conciliació de la vida laboral i familiar. Centre digital col·laboratiu agilitza la forma de gestió acadèmica del centre, augmenta les capacitats TIC de l'alumnat, afavorint l'alfabetització digital des d'edats primerenques, millora les destreses del professorat i fomenta l'ús d'eines col·laboratives.